6 personatges és una idea lliure, d'apropar una realitat social com són la gent sense sostre a les arts escèniques. Segurament amb l'excusa d'una meravellosa acotació de l'obra de 6 personatges en cerca d'autor del Pirandello, ve a la llum el fet que aquesta companyia que arriba a aquell lloc han de ser tan real com l'entorn que tenim actualment i que segurament hem rebutjat i els hem fet invisibles. Llavors és un intent, 6 personatges és un intent de donar veu a tots aquells que moltes vegades s'han tornat invisibles per nosaltres. Ho veig més en una acotació, saps? El Pirandello ho explica, evidentment, en sap més que jo i ho explica clar. Diu, qui vulgui intentar donar una traducció escènica d'aquesta comèdia cal que empri tots els recursos per obtenir que aquests 6 personatges no es confonguin amb els actors de la companyia. Jo crec que el teatre postdramàtic ha desplaçat el teatre psicològic i comença a fer-se un teatre social, més social. I llavors això és un primer intent personal de fer un teatre social i d'apropar-nos més a aquesta societat. És un muntatge, és una obra de creació amb diferents persones com l'Alícia, la Georgina, el Joan Llago, els usuaris de la Fundació Arrels, diferents actors, on intentarem mesurar què és la veritat i on està la veritat exactament. Si és més veritat la persona del carrer que t'explica la seva història o un actor fent veure que és una persona del carrer explicant la seva història.